S'ha portat hoquei i el Club Patí Vilanova, que aprofitant aquesta setmana estranya on hi han hagut entrenaments, però que al no haver-hi competició doncs, tampoc és tan fàcil, han volgut fer pinya, han volgut fer una jornada d'equips. Correcte, m'ha sortit sol, han volgut fer una jornada d'equips i enfortir tot l'equip i el grup. I què millor que fer-ho amb... fent pinya. Ja va, ho he dit. Una imatge val més que mil paraules. Ponxamó, on estan entrant? Que ja ho sabem, que si ets a Vilanova i no saps on estan entrant, problemes. Sí, sí, això és als Bordegassos de Vilanova, on el Club Patí Vilanova doncs, va anar amb aquest assaig dels Bordegassos perquè els ensenyessin a fer pinya, òbviament. Valors. Valors. Això no és posar, arribar allà i posar-te a fer bulto, parlant malament. Òbviament hi ha una tècnica i els hi van ensenyar abans que res, abans que es posessin allà al mig, doncs els integrants del Club Patí Vilanova els van ensenyar com s'han de posar, vigilar sobretot pel tema caigudes i com s'han de col·locar per fer aquesta pinya. Per tant, no només va ser una pinya metafòrica de fer equip, de fer cohesió, no? D'aquesta mena de jornades per cohesionar els grups de treball, que ha estat tan de moda ara en les grans empreses, sinó que a més és literalment passar a formar part de la pinya. A més, sí, són veïns, són institucions veïnes, els Bordegassos i el Club Patí Vilanova, allà a la plaça de les Casernes, i per tant és, jo ho trobo preciós. No, no, és magnífic, és una bona jornada, també va bé per unir els veïns, no? Perquè, com tu dius, són veïns de plaça de les Casernes i va ser un teixit associatiu, moment. Correcte, correcte. Anar teixint sinergies entre les diferents associacions i clubs de Vilanova i va ser una bona manera. Jordi Costa ni s'hi va apropar, ja ho veus que ho va mirar des de la distància, l'entrenador del Club Patí Vilanova, s'hi van posar els jugadors i òbviament, doncs, van estar fent pinya i mirant de... Però no es pot mirar dalt, no? No es pot mirar cap a dalt, no? Hi ha un moment on ja no... Sí, no, bueno, això no ho sé, jo no sóc fan dels castells, això ho sabran els altres, però... Ara, qui és? Aquest és Aleix Ferrer, que va estar més a prop, però ja hem vist que també Roger Morés no es posava tan a prop, i al final, doncs bé, una jornada diferent per assolir, per fer aquest entrenament doncs, no tan competitiu. Ara que les coses van bé, ara que s'està en una bona dinàmica, també va bé trencar una mica tota la rutina d'entrenament correcta fent aquest tipus d'entrenament i fent pinya amb els Bordegassos. Molt bé, escoltem algun protagonista valorant la cita i l'experiència? Sí, home, d'una banda i dels altres. Què opinen els del Patí d'aquesta jornada i també com els van veure els dels Bordegassos? De primera vista resulta força interessant venir aquí perquè bueno, l'entrenador ens va voler fer venir aquí perquè bueno, d'alguna manera o l'altra volia que fessin pinya i aquesta jo crec que és la millor manera de fer pinya a tot l'equip junts. Doncs sobretot les funcions bàsiques que té la pinya. És el que volíem saber i cadascú, encara que sembli mentida, doncs té una funció molt important i tot ajuda a aconseguir l'objectiu, que més o menys ho podíem traslladar en un partit. Cadascú té una funció superimportant i que, bueno, que fa aconseguir els objectius. La pinya al castell és vital, el que veiem és el que puja, però realment sense una bona pinya ben cohesionada, amb tot ben col·locat, cadascú al seu lloc en funció de les alçades, si no hi ha una bona pinya ferma, el castell no s'aguanta. Per tant, és vital que tothom sàpiga el seu lloc, treballin en equip, que es cohesionin, que estiguin escoltant-se els uns als altres i puguin junts fer aquesta tasca tan important. Si no, no funciona. Primer de tot, com a persones, són maquíssims, però és que, a més, tenen un... Bueno, ja de totes les mides, per tant, hem pogut muntar una pinya pràcticament només amb ells, perquè poden assolir tots els nivells de la pinya, no? Totes les posicions, primeres mans, vents... Ha sigut molt maco, la veritat, ha sigut xulo.